Sabem per l'evolució de les espècies de Darwin que els nostres avantpassats eren més animals. També sabem que les persones tenen diferents ritmes d'evolució i n'hi ha algunes que aprenen a llegir i escriure molt prompte, unes altres a caminar i unes altres a enraonar. I també som conscients que tots tenim les nostres minusvàlues, tot i que en uns casos es noten perquè són físiques i en altres passen totalment desapercebudes perquè són psíquiques. Gibran era un home ben paregut. Anava al gimnàs i, diguem-ho clar, s'ho tenia molt cregut. La vida li havia donat moltes alegries en el camp sexual i en el professional, encara que les seues relacions eren totalment superficials. Destrossava amistats com qui pela creïlles, perquè la seva màxima vivencial es resumia en 3 prioritats: jo i jo. Així i tot, tenia el seu cercle de seguidors i, sobretot, de seguidores, que incomprensiblement li ho perdonaven quasi tot. Feia poc que havia fitxat per una multinacional amb seus a Sykes, és a dir, a les terres del sud del nostre país. Una zona de bon vi i millors persones. La relativa curta distància a l'aeroport de l'Altet l'havia decidit a instal·lar-se allí i gaudir del paisatge de la Mistela. Totes les setmanes agafava l'avió i es dirigia a fer negocis per tot el món. Brussel·les, Nova York, Pequín, Moscou, São Paulo, Canberra, però també no feia llocs més propers com Asp, Salines o Villena. En poques setmanes es va fer un tauró econòmic, amb almorranes per l'estrès, exigent i maleducat. Sempre arribava tard a l'aeroport i en aquella ocasió hi havia cua. En arribar-hi, sentir pels altaveus. Atenció, atenció, senyores i senyors del vol d'Iberia 767 amb destinació Frankfurt. Per motius de seguretat, el vol està suspès. Els preguem que es dirigisquen a qualsevol dels nostres mostradors de facturació, on els atendrem i els proposarem altres alternatives. Gràcies. Però, en realitat, tan sols una hostessa estava atenent els passatgers i la cua era infinita. Aleshores, Gibran, amb pas ferm i decidit, avançà tota la filera de persones i es personà al mostrador. Amb un colp sec, disposà el seu bitllet i digué molt cabrejat: «Oh sant, però he d'anar-me'n al primer vol i ha de ser en primera!» L'empleada li contestà molt educadament: Jo també ho sent, senyor. Estaré encantada d'ajudar-lo, però abans estava aquesta senyora i n'hi ha molts més abans de vostè. Li pregue que vaig al final de la cua i de segur que solucionarem el seu problema quan corresponga. El passatger, més cabrejat i amb veu més potent, li respongué: «Però vostè sap qui sóc jo?» Llavors, l'hostessa agafà el micro i, sense dubtar-ho ni un moment, anuncià pels altaveus de tota la terminal: Atenció, per favor, tenim un passatger en el mostrador d'Iberia número 14 que no sap qui és. Si algú pot ajudar-lo, que tingui l'amabilitat d'apropar-s'hi. Gràcies. Tots els passatgers de la cua que estaven darrere de Gibran es pixaven de riure. Gibran, més cabrejat encara, posà cares així de pel·lícula i de males maneres li abocà: «Què et foten?» Ella li respongué amablement: Ho sent molt, senyor, però si vol intentar-ho, també ha de fer cua. Les bones formes són molt importants per a relacionar-nos. Ens facilitaran tindre una millor convivència i, entre tots, podem contribuir a una major felicitat mundial. A més, hem de saber que som mortals, només tenim una vida. Les persones hem d'intentar ser racionals i no tan sols animals. Dir bon dia, contestar tan aviat com siga possible els correus, somriure, atendre els altres degudament, arribar puntual a algun lloc, no alçar la veu o mirar als ulls quan parlem són accions que s'ajudaran a fer un món millor.